És una interpel·lació, en aquest cas una interpel·lació al govern sobre els papers de Salamanca, presentada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya. Exposa la interpel·lació el diputat senyor Francesc Ten. Com vulgui. Gràcies, president, conselleres, diputades, diputats, senyor Josep Cruanya, senyora Pilar Rebeca de la Comissió de la Dignitat, públic que ens acompanya a tots, molt bon dia. Tinc 10 minuts per als papers de Salamanca, però disculpin, senyores diputades i diputats, no em faríem prou amb 10 minuts. Potser només ens podem arribar a situar en la falsa complexitat d'aquests papers, que vol dir entrar de ple en quant de difícil és reclamar a l'Estat en termes de memòria i de dignitat. No en va el gran agent activador del retorn dels papers, es diu Comissió de la Dignitat. Societat civil aquí reconec en cambra parlamentària el seu ajut, compromís, força i testimoni de radicalitat democràtica i de perseverança. Perquè, consellera Borràs, si la dignitat és el dret a tenir drets, estem davant d'una reclamació que en alguns aspectes ha ratllat la indignitat. Vull dir que en alguns aspectes ha negat el dret a recuperar el que per botí de guerra va ser incautat de Catalunya, ja fos a ciutadans, a ciutadanes, ja fos a la Generalitat, ja fos a entitats o organitzacions, o ja fos a d'altres administracions. Cito literalment l'Arxiu Nacional de Catalunya. Han passat ja quasi 8 dècades des de l'inici de tot plegat. Ja són 4 les generacions implicades o interessades, avis, pares, nets i besnets, i diversos governs de dretes i d'esquerres i diversos règims, república, dictadura, monarquia, el que d'una manera o altra han intervingut en el tema. Els mitjans de comunicació de tot tipus n'han fet ampli ressò. La reivindicació i la polèmica han estat motiu de molts titulars. Tot i això, la recuperació integral dels papers no ha conclòs. Potser algú pateix una mena d'obsolescència de vocabulari i de conceptes en què volen que les paraules es desgastin i que restem immunitzats al seu significat i als seus valors, però no serà així, persistirem. A quina democràcia europea qualsevol qüestió com aquesta entre administracions del tipus que fossin estaria per resoldre no ja després de quasi 8 dècades i de diferents governs i de diferents règims, com hem dit, sinó després de 13 anys de la llei que van aprovar el 2005. Aquesta és l'Espanya real. La cronologia de la reclamació és àrdua i feixuga i la resumirem. Sàpiguen que van des de les iniciatives del senador Josep Benet l'any 78 o del diputat Antoni de Senillosa a les proposicions rebutjades pel PP i pel PSOE, no al·legant res, o al·legant, quan els polítics fan de tècnics, ja hi som, al·legant unitat d'arxiu. I en aquesta cronologia hem d'esmentar les majories absolutes del PP, les manifestacions multitudinàries en contra i el bloqueig del tema. A partir del 2002, la reivindicació dels papers s'explica sobretot a partir de la creació de la Comissió de la Dignitat, la qual a la reclamació dels documents de la Generalitat afegia també la d'entitats i particulars. La comissió va buscar i va obtenir suport internacional a més d'impulsar campanyes a Catalunya i a tot l'Estat. El desembre del 2004, la comissió d'experts creada pel patronat de l'Arxivo General de la Guerra Civil Espanyola condemnà les incautacions de documents amb finalitat repressiva i el dret a la reparació que se'n derivava. I va avalar també la legitimitat de les reclamacions per la devolució dels fons documentals a la Generalitat de Catalunya i també la restitució de la documentació als particulars identificats. El fons de la qüestió, ras i curt, és si donem o no donem valor a les incautacions de guerra i amb finalitat repressiva. No hi valen excuses de mal pagador en aquesta resposta. No pot ser. El maig del 2005 va ser aprovat un avantprojecte de devolució i aprovat al setembre pel Congrés dels Diputats amb el vot en contra del PP, partit al qual el juny havia donat suport a una manifestació multitudinària contrària a la devolució. La llei aprovada incluïa els documents de la Generalitat Republicana i de particulars, però no el dels ajuntaments.
Poc després de l'inici del trasllat, l'Audiència Nacional dictà una suspensió cautelaríssima que aixecà ràpidament el gener del 2006. El 31 de gener arribaven a l'Arxiu Nacional de Catalunya els primers documents procedents de Salamanca, 500 lligalls. El març del 2006, la comissió reclamà el retorn de tots els documents de particulars i entitats privades que restaven pendents. Però des del juliol del 2007, les gestions restaren aturades fins al maig del 2008. A l'agost, arribà la documentació espoliada a la Generalitat, pendent des del 2006, i a partir del desembre començà a arribar la documentació privada. El juliol del 2011 arribà una nova remesa, 365 lligalls. L'accés al govern d'Espanya del Partit Popular al novembre del 2011, en què encara restaven a l'Arxiu de Salamanca prop del 25% dels documents reclamats, comportà nous alentiments, però no aturà del tot el retorn. Al febrer del 2012 retornaren 85 lligalls amb documents privats d'entitats i particulars. Disculpin, perquè la cronologia és àrdua i farragosa. Un any després, al febrer del 2013, el Tribunal Constitucional emeté una sentència per la qual desestimava el recurs interposat per la Junta de Castella i Lleó contra la llei de restitució dels documents espoliats pel franquisme. Tot i que a l'abril el ministre de Cultura declarà la restitució dels papers en 2 mesos, el juny del 2014 feu marxa enrere emparant-se en la sentència del 2013 i declarà que només retornaria aquells documents en propietari conegut o els seus successors. El 2015 s'obrí un nou contenciós en fer-se pública la reclamació dels papers d'Àvila, que en paraules del doctor Josep Cruanyes són els documents requisats a l'oficina de la Generalitat de Catalunya a París quan els nazis van ocupar la ciutat i que és l'arxiu reservat del govern de la Generalitat d'aleshores, on per cert hi ha documentació molt sensible i valuosa. Per exemple, un document sobre els contactes del govern i la Creu Roja Internacional d'intercanvi de presoners. Un altre document del govern i el Comitè de No Intervenció de la Societat de Nacions. També hi ha molta documentació sobre l'actuació i els problemes que hi havia entre el govern català i el de la República. A Europa no es pot entendre que fets ocorreguts per la violència arran de l'ocupació dels nazis, és que és gros, encara no hagin estat restituïts. No m'estendré massa més, diputades i diputats, però una cosa són els papers pròpiament de Salamanca i voldria fer esment que una altra cosa és el concepte ampli de papers de Salamanca com a tot allò pendent de restituir i de retornar als seus propietaris, persones físiques o jurídiques, als seus hereus o al seu territori. El concepte papers de Salamanca és més intempestiu que el que descriu la llei. És un concepte que més enllà d'aquesta llei hauria d'abastar tots els papers pendents de retorn de Salamanca, d'Àvila o, si fos el cas, de Quintanilla, d'Onésimo o del Quer Foradat. Consellera, aquesta cambra hauria de convenir que en aplicació de les lleis que ja tenim i en aplicació de la futurible llei de memòria històrica que ens hem compromès a refondre en aquest Parlament, es blindessin i ens comprometéssim a acabar tots els papers de Salamanca, metafòricament parlant, i restituíssim tot allò que de la motxilla dels anys passats ens carreguen a les espatlles, reparacions, fosses, víctimes, incautacions, desapareguts. Consellera, la mala gestió, l'obstaculització i la bandera política del no retorn dels papers de Salamanca per part de partits i d'institucions espanyoles no podria ser entesa una altra demostració fefaent de la mala transició i del poc sentit plurinacional d'aquest estat? Em temo que sí. O pitjor encara, una demostració del poc sentit de pluralitat, senzillament, de l'estat espanyol i de sensibilitat democràtica. Si no ens retornen el que ens van prendre, és perquè ens veuen com els de l'altre bàndol? No estem tots al costat de la legalitat i de la democràcia, de la reconciliació, de la concòrdia i de la restitució de la memòria històrica? El 26 de juliol del 2018, l'infaticable, indesinenter, senyor Cruanyes, de la Comissió de la Dignitat, va escriure al senyor ministre Guirao: consellera, l'interpel·lem per saber en quin punt estem en la reclamació feta a l'entorn dels papers de Salamanca. Moltíssimes gràcies. Gràcies, diputat. És el torn ara.